From the bottom to the top, top, top. Raise your voice, make it stop, stop, stop. We're going to the top, top, top. Raise your voice, make it stop, stop, stop. Jo crec que els consells de joventut són importants perquè ens donen un espai en el qual compartir tot el que fem les associacions juvenils i no funcionar cadascú amb els nostres projectes, les nostres activitats, sinó poder tindre un espai en el que trobar una diversitat d'opinions, una diversitat d'activitats, de projectes i sobretot poder crear unes sinergies que ens ajuden a arribar molt més enllà col·laborant entre totes les entitats. Oh, from the bottom to the top, top, top. Raise your voice, make it stop, stop, stop. We're going to the top. L'associacionisme principalment aporta una cultura de participació que no tindries si no participes de les associacions, perquè estar en assemblees, tindre la teva paraula, saber participar és algo molt important que de cara a la vida diària és superútil. I aleshores jo recomano a tot el que no estigui associat que és una experiència que val molt la pena. From the bottom to the top, top, top. Raise your voice, make it stop, stop, stop. We're going to the top. La major satisfacció que hem rebut com a Consell ha sigut que després de diversos anys d'aturada del Consell hàgim aconseguit recuperar-lo i sobretot veure que després de tota la tasca que s'ha fet per moltes persones per a poder recuperar el Consell ens han estat eixint activitats avant com la Fes Jove, en la qual participen totes les associacions membres i moltes altres i totes juntes fem una gran fira d'associacions en la qual participem totes i a més ve molta gent a interessar-se per la nostra tasca, per la tasca de les entitats i per què és el que fa la gent jove d'Xàtiva. From the bottom to the top, top, top. Raise your voice, make it stop, stop, stop.